La destrucció de feina no té frens, tampoc a la demarcació de Tarragona, on l'atur va pujar 8 dècimes durant el mes de febrer. L'origen principal, el sector serveis, que va perdre més de 400 llocs de treball enmig d'una tercera onada de la Covid, amb importants restriccions per a l'hostaleria. La comparativa interanual és impactant, amb gairebé un 30% més d'atur respecte al febrer del 2020. Això suposa que l'atur ha augmentat en 23.300 persones per culpa de la pandèmia. L'estiu hauria de venir acompanyat d'un escenari de recuperació del mercat de treball, si l'activitat turística aconsegueix reviure. La reactivació del sector turístic, no només al Camp de Tarragona, sinó també a la costa de Girona, vindrà fonamentalment marcada per la velocitat dels processos de vacunació i els processos que s'està parlant de, diguéssim, diguem-ho així, d'acreditació o de certificació que s'estan posant damunt de la taula, de forma molt incipient, i després de la capacitat de reactivació d'ajuts extraordinaris d'un sector que certament està sent molt, molt perjudicat. Pel que fa a les dades de l'atur, al febrer també pugen en menor mesura en el sector de l'agricultura, mentre que la indústria i la construcció milloren l'estadística del gener, això sí, de manera molt suau. La tendència a Catalunya és molt similar a la de Tarragona i amb una pujada mensual de poc més de 8 dècimes per mantenir la desocupació molt per sobre del 500.000 de persones. A Espanya, l'atur traspassa el llindar dels 4 milions, amb un increment d'un 1% respecte al gener.